Odense. A més, gaudirem d'una història interpretada pels actors i les actrius de l'Escola de la Música Vella. Així que, públic, la vostra energia, il·lusió i participació són fonamentals per a fer d'aquest espectacle un esdeveniment únic. Anem a omplir l'escenari i, com no, tot el públic de vida i alegria. No dubteu, per favor, en unir-vos, en cantar amb nosaltres, en fer palmes i en gaudir d'esta gran festa de la música. Totes i tots som part d'aquest gran moment.